una mena d'assemblatge de dos artistes quebequesos i dos artistes catalans. Michel León, Gilles Morissette, Francesc Bordes i Clàudia Massana. La veritat és que és un plaer de descobrir, doncs, això, la manera de fer, la manera de treballar de persones de l'altre costat del món i que aquestes dialoguin amb els artistes d'aquí. És cert el que has dit, hem treballat molt tots junts perquè és més que un treball d'un artista o d'un altre, sinó és una instal·lació. C'était très intéressant aussi pour nous qui avons l'habitude de travailler séparément, mais d'essayer de mettre nos œuvres ensemble et de faire une sorte de dialogue entre les œuvres françaises, Verriage, Lina. Et donc ce lieu nous a permis pendant une année de rêver à cette exposition que l'on a finalement fait cette semaine. Merci. Una exposició com aquesta que jo la trobo molt magna. Ara llegint aquí diu le désir d'être loin, el desir d'estar lluny. Exactament és el sentiment que jo tinc ara mateix. M'agradaria estar molt més lluny del que estic aquí perquè només amb la finada que em volta el cap cada rato le désir d'être loin. I a banda és être loin du desir, és a dir, estar lluny del desig, que deu ser un camí de la saviesa. Estar lluny del desig deu ser camí